Hola amigues del Juguem, com estem? Bona tarda. Com va el confinament? Espero que bé i seguiu rentant les mans molts cops al dia. Avui seguirem amb els trucos per explicar històries. Us porto, doncs, un conte que podeu fer vosaltres, un conte animat que podeu fer vosaltres a casa molt senzillament. D'acord? És molt senzill, necessitareu una llibreta amb la cantonada de molts espais, de molts folis lliures per poder-los fer córrer. Després és important que penseu bé un dibuix senzill que podeu fer, per exemple, una muntanya i el sol. Vinga, amigues del Juguem, vagi bé i fins la setmana que ve.